Coincidint amb l'anunci de l'Ajuntament de Berga, governat per la CUP, de deixar sense convocar els Premis a la Cultura, únics de caire institucional que reconeixien la trajectòria de persones relacionades amb la cultura, el Consell Comarcal, governat pel PDeCAT i el Partit Socialista, ha decidit convocar els primers Premis Comarcals de Cultura. Els guardons tindran tres categories: Premi d'Honor de la Cultura Berguedana a la trajectòria d'una persona del Berguedà relacionada amb la cultura, a entitats o empreses per la seva promoció de la cultura i a creadors per la seva innovació artística. Els premis busquen millorar la cultura a la comarca a través de diferents àmbits. Primer és potenciar els preceptors i difusors culturals de la comarca, impulsar la creació artística i reconèixer públicament aquestes persones amb aquestes trajectòries en el camp de la cultura. A diferència de les darreres convocatòries del Premi a la Cultura Ciutat de Berga, el Consell Comarcal no preveu la participació popular a l'hora d'escollir els guardonats. S'ha creat una comissió tècnica que serà l'encarregada de triar un jurat i aquest serà qui decidirà els guanyadors. Entitats i persones a títol individual poden presentar candidats a les diferents categories a través de sol·licituds a la seu del Consell fins al dia 28 de febrer. El Consell té previst fer el lliurament dels guardons el mes de març en una gran cerimònia cultural. Tot i l'aparent semblança, el Consell es vol desmarcar del model dels Premis Ciutat de Berga a la Cultura. Sí, és la primera vegada que es fa a nivell comarcal. Sí que hi havia hagut algun antecedent als Premis de Cultura de Berga, però no volen ser, diguem, un sucedani, ni volen ser la competència directa, ni volen ser res que es pugui contradir amb aquests que ja existien. Simplement és una aposta per donar embranzida al que és a la gent que està dins del món de la cultura al Berguedà i potser no té els mitjans o no té la projecció o el recolzament de que puguin tenir en altres llocs. La dotació dels premis és, en el cas del Premi d'Honor, un trofeu, una exposició commemorativa i una campanya de difusió de l'obra i la trajectòria del guardonat, mentre que per les categories de Premi a la Difusió Cultural i a la Innovació Artística rebran un trofeu i 750 euros, respectivament.